matí del diumenge 16 d'octubre, la Unió Esportiva La Palma va celebrar la presentació oficial dels jugadors i jugadores de totes les seves categories per aquesta temporada. Comptant amb l'equip de veterans, que no va ser presentat oficialment, el club compta amb 8 categories. Promeses, prebenjamí, benjamí A i benjamí B, alevi, infantil i l'equip amateur. El club compta enguany amb una 80ena de jugadors, sense comptar amb els de l'equip de veterans, ja que aquesta temporada no han aconseguit formar equip per a les categories de cadet i juvenil i la categoria femenina. En la categoria de promeses, a l'equip el conformen 9 jugadors, amb prebenjamí 11. Les dues categories de benjamins estan formades per 8 jugadors per equip i els alevins i l'infantil l'integren 12 jugadors cadascun. L'equip amateur, aquest any en quarta catalana, l'integren 19 jugadors, un encarregat de material, un delegat i 2 entrenadors. Una de les peculiaritats d'aquesta temporada és que l'equip d'infantils jugarà en la modalitat de futbol 7, en lliga del Consell Escolar, a causa de la manca de jugadors per cobrir amb garanties tota una temporada de futbol 11. La presentació es va dur a terme amb una gran presència de pares i mares a les grades en un ambient de festa i de germanor. A 2:15 es va enfrontar l'amateur de la Unió Esportiva La Palma contra el Molins de Rei B, tots dos en quarta catalana. El partit, emmarcat dins dels actes matinals de la presentació dels equips, va acabar amb la contundent victòria dels locals per 6-0. Els golejadors van ser el Daniel Torres i el Matías Ignacio amb 2 gols cadascun i el Roger Roy i l'Àlex Jiménez amb 1 cadascun. Els 3 primers gols van arribar a la primera part, en els minuts 11, 25 i 38, per deixar el partit molt ben encarrilat. A la segona part, els gols van arribar en els minuts 51, 71 i el 6è i últim en el minut 90. Va ser un partit plàcid per als locals que va facilitar la tasca al col·legiat. Amb aquest triomf, l'amateur de La Palma es col·loca 5è a la classificació, amb 9 punts, a només 4 del primer classificat, el Corbera, amb 13 punts, però amb un partit més. Dels 4 partits disputats, el nostre equip local ha guanyat 3 i ha perdut 1, amb 12 gols a favor i 4 en contra. Unes molt bones xifres que alberguen bones esperances per competir al nivell tota la temporada. El següent partit el juguen el diumenge 23 d'octubre a 1:15 del migdia contra la Guàrdia de Sant Vicenç dels Horts.